Benvolguts mutualistes, és un plaer poder dirigir-me novament a tots vosaltres per comunicar que el proper 28 d'octubre celebrarem l'Assemblea General Ordinària. No és un dia puntual, sinó una parada anual per explicar la nostra activitat, retre comptes i escoltar opinions. Dia que cada any esperem amb molta il·lusió, però les circumstàncies que estem vivint amb l'actual situació sanitària ens condiciona la manera de celebrar aquesta assemblea. Però això no resta ni una mica la nostra intenció de compartir amb tots vosaltres i amb tota transparència la nostra gestió. Per primera vegada a la nostra història, i esperem que de manera extraordinària, i atenent així mateix els requeriments que ens marquen les autoritats sanitàries i considerant en tot moment que l'entitat ha de prevaldre la salut i la seguretat de tots, la Junta Directiva de la Mútua ha considerat oportú que l'Assemblea General Ordinària d'enguany adopti els acords per escrits i sense reunió. Tota la informació que ha de ser objecte d'aprovació en l'Assemblea la teniu a la vostra disposició a la seu de la Mútua i també a la nostra web. Els diferents punts de l'ordre del dia es podran votar per escrit i remetre per correu o portar-los presencialment a la Mútua fins al dia 28 d'aquest mes.